Bona tarda, companys i companyes, professorat, personal de l'administració i serveis, estudiants i tots els que avui ens acompanyeu. I molt particularment amb mi es troben el president del Consell Social i un grup de degans, perquè tots no han pogut acompanyar-nos avui, i per tant aquests degans estan, diguéssim, en representació de tots els altres. Abans de començar els parlaments i després hi ha el debat amb les vostres preguntes, voldria demanar-vos a tots i totes un minut de silenci per totes aquestes persones que han traspassat, que per tant no estaran més entre nosaltres i molt particularment aquells companys i companyes que aquests dies, ja pel Covid o per malalties diferents, ens han deixat. Per tant, tenint en compte que ells avui no estan entre nosaltres, vull demanar-vos un minut de silenci. I per tant, comencem. En primer lloc, us dirigirà unes paraules al president del Consell Social. Quan vulguis, Gabriel. Gràcies, rectora. Bona tarda a tothom, tot d'on. Estem vivint uns moments excepcionals. No hem acabat encara i només voldria donar unes paraules a tota la gent de la Universitat Autònoma de Barcelona per els moments que estem visquent, per l'esforç que s'està fent, perquè són moments molt difícils, perquè segur que molts de vosaltres heu passat circumstàncies molt difícils amb els vostres familiars, segur que alguns de vosaltres heu patit gent que ha traspassat i, per tant, des del Consell Social us volem donar el nostre recolzament. Són moments difícils, no s'han acabat, sembla encara que molta gent pensa que això ja ha passat, no és així. La universitat no ho està passant bé, però des d'aquí us volem donar el nostre recolzament i els nostres ànims perquè estem convençuts que d'aquesta sortirem molt més reforçats. La rectora i molta gent de l'equip de govern i el propi Consell Social estem treballant perquè aquesta situació, que en aquests moments és molt difícil i molt complicada, ens permeti sortir-ne bé i que la nova era que començarem, que serà una nova era, sigui profitosa i sigui exitosa per la Universitat Autònoma de Barcelona. De fet, jo em sento orgullós de presidir el Consell Social i des de fa un parell de dies hem sortit primers amb un rànquing, el rànquing CIC d'universitats espanyoles. Per tant, això demostra que el talent, l'excel·lència i la gran reputació de la universitat és aquí i nosaltres som capaços de millorar. Moltíssimes gràcies, us desitjo el millor, sobretot cuideu-vos i sobretot siguem respectuosos, siguem generosos i siguem solidaris amb el resta de la societat. Moltíssimes gràcies i cuideu-vos molt, repeteixo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president del Consell Social. Bé, jo vull, primer de tot, dir-vos que estem en aquest campus que no sembla el mateix. És un campus que està buit. És veritat, tot el que és el verd ha canviat i tenim flors de tots els colors. I realment és una preciositat veure com està aquest campus, però hi falta el més important, les persones. I això sembla, et costa de digerir. Però bé, companys i companyes, no em vull posar trista i crec que aviat això podrem recuperar-ho. Estem amb la desescalada i espero que aviat podrem avançar. Hem començat, com deia, la desescalada del confinament i ens trobem, després de 2 mesos, aquesta tarda al campus amb degans, deganes i director d'enginyeries i de forma virtual acompanyats de tots els vicerectors i vicerectores, secretari general, gerent i el que és més important, de tots vosaltres, professorat, personal de l'administració i serveis i alumnat, que avui heu pogut connectar-vos en aquesta trobada. En primer lloc, deixeu-me repetir que espero que totes i tots gaudiu de bona salut, així com totes les persones que us són properes i estimeu. Vull que sapigueu que tots els degans i deganes i director, així com l'equip de govern, som conscients i ens en sentim molt orgullosos de l'esforç titànic que cadascun, des de les seves responsabilitats, esteu assumint. Donant classes, rebent aquestes classes, fent treballs per l'avaluació contínua, corregint proves, fent que els sistemes STIC funcionin i garantint que tota l'administració i gestió del personal, de la docència, de la recerca, continuï i es mantingui. Sé que tots estem aprenent i innovant, que de vegades encertem i de vegades ensopeguem i que aquestes situacions ens han provocat sovint inseguretat, incertesa, angoixa i incomoditats, però també satisfaccions. I com deia Pablo Neruda, si no escales la muntanya, mai podràs gaudir del paisatge. Vam sortir d'una situació d'un cert confort per abordar durant aquests 2 mesos un autèntic allau d'ensurts, d'incongruències, d'anades i tornades, als que ha estat difícil seguir en molts casos, ho esquivar. Però tots sabem, i ara millor que abans, que l'èxit requereix reptes que assolir, obstacles per superar i també patir derrotes ocasionals, perquè quan assoleixes els objectius puguis sentir la recompensa personal i la satisfacció d'haver-los aconseguit. Crec que avui podem afirmar que el balanç del que hem fet és clarament molt positiu. I tot i que segur que ens queda molt camí per millorar, estic completament convençuda que aquesta comunitat UAB, que té un gran sentit de pertinença a la institució i ho ha demostrat molt aquests dies, avui més que mai sap que pot i vol encara continuar escalant la muntanya per reforçar aquesta universitat pública de qualitat on la llibertat, la democràcia, l'equitat, la solidaritat i el respecte a les diferències continuaran sent els nostres grans baluards. La nostra universitat aquests dies ha posat a disposició dels 5 hospitals adscrits a la UAB milers de mascaretes, guants, monos de protecció, ulleres, aparells de PCRs, robots, respiradors, etc. I inclús s'han preparat els nostres laboratoris equipats per PCR per participar en el programa Orfeu dels Departaments de Salut, Indústria i Coneixement, oferint més de 40 persones voluntàries per realitzar tests de PCRs i així ajudar en la tasca de control de la Covid-19. Hem fet tot el possible perquè cada CAP, PDI, PAS o estudiant perquè cap PDI, PAS o estudiant es quedés sense les ajudes que necessitessin, ja sigui per malaltia, per atenció a familiars, per dificultats de xarxa o ordinadors, per assistència psicològica o simplement per consultes administratives. Per exemple, s'han repartit més de 200 ordinadors portàtils, llapisos de connexió a la xarxa, s'han atès nombroses consultes en el gabinet d'assistència psicològica, de logística, retorns a cas, recollida de recursos personals, qüestions administratives, etc. Des de tots els centres departaments, instituts o des de la gerència i del rectorat s'ha fet el possible per ajudar a resoldre aquestes situacions. Quasi bé tots els serveis de gestió administratius han continuat funcionant en remot, gràcies en gran part a la feina desenvolupada pels companys de l'Administració i Serveis que han garantit que la universitat continués oberta i activa. Paral·lelament, i per donar assistència als nostres PDI, PAS i alumnat, en el desenvolupament diari de les seves respectives tasques acadèmiques, els serveis de TIC han desenvolupat una xarxa humana i tecnològica que ens ha permès treballar amb menys dificultat. Ha calgut comprar noves llicències, més capacitat i rapidesa per a la nostra xarxa, assolint, així, les necessitats que anava requerint la nostra feina diària. Això ha suposat que avui, de forma continuada, tenim una mitjana de participació en reunions d'entre 1.600 i 1.800 persones diàries. S'han habilitat més de 145.000 places d'avaluació online, distribuïdes en 7 franges horàries, per poder realitzar els exàmens sense dificultat durant juny i juliol. I podem dir que no hem esgotat la nostra capacitat. Això ens dona, diguéssim, cintura. Fins a la data d'avui s'han programat més de 100.000 exàmens. 100.000 exàmens, vull dir, persones que s'han examinat. També cal assenyalar que els serveis essencials de la universitat, seguretat, manteniment d'instal·lacions essencials com granges, estabularis, laboratoris, amb material que requereix control, s'han mantingut amb total correcció durant tot aquest temps. Des de dilluns passat, els investigadors que no podien continuar desenvolupant el seu treball en remot s'han anat incorporant, prèvia autorització del Vicerectorat de Recerca i de l'Administració de Centre, als seus laboratoris. Dilluns passat, més de 700 persones amb torns entre PDI i PAS es van incorporar, seguint uns escrupolosos procediments de neteja, distanciament social, utilització d'EPIs i torns de treball. Elements que tots podeu consultar en el pla de desconfinament que, una vegada discutit amb els agents socials, ha estat difós a tots els centres, departaments i instituts i es troba a la vostra disposició a la web coronavirus. Demà acabarem el semestre, on tota l'activitat lectiva que ha estat possible s'ha desenvolupat online. Per començar ja dilluns i durant tot el mes de juny i alguns dies de juliol, les últimes proves d'avaluació d'aquest any acadèmic tan kafkià. Segurament, de nou, tots ens tensionarem, professorat, alumnat i personal d'administració i serveis. I estic segura que aquesta nova cursa d'obstacles, com som bons atletes, la finalitzarem arribant victorioses a la meta. I una vegada més, després d'aquest curt període de temps en què la pandèmia ens ha canviat la vida, ens adonarem del que som capaços de fer tots junts, ja que, com deia Charles Dickens, l'home mai sap del que és capaç de fer fins que ho intenta. Nosaltres ho hem intentat i ara ho podem veure. Aquesta setmana ja hem començat la denominada desescalada en la que a poc anirem recuperant parcel·les de proximitat que havíem perdut i caldrà fer aquests passos amb cura, respectant les directrius que Sanitat ens vagi indicant i tenint en compte que el més important són les persones i la salut, la conciliació i la cura dels altres. I assolint que moltes coses han canviat, que hem pogut constatar que algunes de les activitats les podem fer diferent i que caldrà analitzar-les per trobar el millor enfocament per al futur. Som una universitat presencial, on la proximitat juga un rol sistèmic, però tots sabem que retornar al punt de partida d'abans del 14 de març costarà molt de temps, ja que Mr. Covid ha vingut per quedar-se. Part de la nostra docència, recerca, seminaris, congressos i moltes tasques administratives segurament continuaran per un temps limitades per les distàncies i criteris de seguretat sanitària, i això implicarà restriccions per al desenvolupament i el manteniment de moltes activitats de forma que no sigui online. Així mateix, haurem de ser capaços de redefinir guies docents, programes, serveis de tot tipus, grups de treball, internacionalització, mobilitat, cooperació, etc. En definitiva, pensar, com molts ja ho esteu fent, en un nou curs acadèmic 2021 diferent. Ja hem començat a treballar en la definició de l'estructura bàsica del funcionament del primer semestre, que en dates properes posarem a debat a nivell central i de cada centre en particular. L'objectiu és tenir, el més aviat possible, uns criteris que ens permetin enfocar de la manera més òptima cadascuna de les nostres titulacions de grau, de màster i de doctorat, així com nombroses activitats de caire formatiu, cultural i participatiu per a les que haurem de buscar les formes més adients per al seu manteniment. Sé que de nou professorat i estudiantat que durant aquestes dues setmanes han fet grans esforços per adaptar-se i donar respostes a tots els programes docents, alguns inclòs compatibilitzant la seva tasca assistencial en el sistema sanitari, com han sigut tots els metges i infermeres que avui dia s'han incorporat a totes les tasques, o estudiants que voluntàriament s'han incorporat a les tasques per ajudar en els hospitals, hauran d'assumir, per un període que encara no és possible definir, nous reptes per desenvolupar les tasques docents de forma semipresencial i, per tant, modificant pautes, modificant grups, etc. En aquest camí, totes les iniciatives seran benvingudes, ja que el potencial de creació i de transferència de la nostra universitat és ampli, disruptiu, seriós i cooperatiu. I tot aquest capital, la nostra societat avui el necessita més que mai. En definitiva, caldrà que col·laborem per facilitar la recuperació i l'avenç del nostre sector productiu, repensar quin és el futur de les polítiques mediambientals, planificar polítiques socials on les persones siguin al centre del seu desenvolupament, tenint en compte els problemes de la salut, del gènere, de la cura dels infants i de la gent gran, la fam o l'habitatge. I tot això, companys i companyes, ens planteja reptes en el camp de la recerca i de la transferència, que ens posen sobre la taula la necessitat d'avaluar la possibilitat de redirigir alguns dels nostres projectes científics de futur si volem ser socialment efectius. Tenim molta feina pel davant, però això mai ens ha aturat. Tot al contrari, els reptes sempre ens han enfortit, i ara ens toca donar el millor de nosaltres i estic segura que ho sabrem fer. La societat ens necessita i nosaltres necessitem de la societat. Per acabar, vull dirigir-me a aquelles persones que avui, per una o una altra raó, ho esteu passant malament i afronteu diferents situacions crítiques. No dubteu, no ho dubteu en fer-nos saber la vostra situació, que segur que l'entomarem i trobarem solucions conjuntament. Però ara permeteu-me fer un esment especial per acabar, fent una referència explícita al període de les avaluacions que encetem. I m'adreço més concretament a l'alumnat i al professorat, que aquests dies pugueu tenir problemes de qualsevol caire. Salut, cura de fills, cura de malalts, connexions que cauen, ordinadors saturats, etc, etc, etc. I demanar-vos a tots i a totes que no us angoixeu i que no dubteu ni un segon en fer-nos arribar a aquestes situacions, ja sigui al deganat o al rectorat, perquè així buscarem, com he dit també per tothom, una solució virtual o presencial. Insisteixo, ningú pot quedar fora del sistema, companys i companyes. Una forta abraçada virtual a tots i a totes i, sobretot, cuideu-vos, vosaltres i també les persones properes en tot moment. Una abraçada. Gràcies. Voldria assenyalar que estem provant un sistema, com és el Live Events, per apropar la rectora i a part de l'equip de govern a la comunitat universitària, per tal de resoldre el màxim de dubtes que es pugui en el temps que ens queda. És segur que tindrem moltes errades, tant humanes com a tècniques, perquè és un sistema que és lent, alhora de donar pas d'una persona a una altra, a l'hora d'obrir micròfons o fins i tot la qualitat de les xarxes, com heu pogut comprovar en la locució de la rectora. Xarxes no només a l'Autònoma, com és on estic jo, sinó també a casa, on no és tan bona com tothom desitjaria. Per això demano disculpes per endavant i voldria, sobretot, que valoreu l'exercici que estem fent de transparència i de proximitat, malgrat tots els defectes que aquest sistema segur que té. Estem veient en el xat que hi ha moltíssimes preguntes i us voldríem donar les gràcies. Moltes gràcies per fer-nos-les arribar i, fonamentalment, per la vostra participació activa en un acte com és el d'avui. Intentarem donar resposta al màxim de preguntes que puguem, però és claríssim que no podrem donar resposta a totes. No podem tampoc estar tots els membres de l'equip de govern en aquesta plataforma perquè té moltes mancances. Aleshores, avui, ara, la rectora, que vindrà des del piano track cap al seu despatx, a més, en ella estarem el doctor Morente, vicerector de personal acadèmic, el doctor Ros, el vicerector de Programació Acadèmica de Qualitat, el doctor Armand Sánchez, vicerector de Recerca i de Transferència, la doctora Sara Moreno, vicerectora d'Alumnat i d'Ocupabilitat. Estaré jo mateixa, si teniu alguna pregunta de comunicació, i estarà amb nosaltres el senyor Jaume Tintoré, que és el nostre gerent. A la resta de l'equip la tenim, òbviament, amb nosaltres, connectats, seguint l'acte, i si hi ha alguna pregunta que li puguem transmetre, farem nosaltres de portaveus, però els que estem, que permet aquesta plataforma, són els que he dit. Aleshores, començarem, perquè ja tenim, com insisteixo, tenim el xat que està bullint de preguntes, començarem amb el doctor Moreno. La primera pregunta. Què passarà amb el professorat associat que hagi perdut la seva feina principal a causa de la pandèmia i la resta de professorat contractat temporal? Hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Vull començar, abans de respondre a la pregunta, vull començar la meva primera intervenció aquesta tarda, tot i que ja ho ha fet la rectora, agraint al personal acadèmic de la UAB l'esforç immens que està fent aquests mesos per fer front als efectes de la pandèmia que ens afecta. És evident que sense aquest esforç, sense la seva feina, sense el compromís que ha demostrat i està demostrant i continuarà demostrant, que estic segur, amb la institució, hauria estat impossible arribar fins a aquest moment on estem i acabar el curs en les millors condicions possibles, ateses les enormes dificultats amb què tothom està treballant i el personal docent d'una manera molt específica. Per tant, el meu reconeixement i agraïment. Anant a la pregunta concreta, jo voldria llançar un doble missatge de tranquil·litat cap al professorat contractat temporal de la Universitat Autònoma. Primer, he de dir que aquest professorat és una part absolutament fonamental de la nostra comunitat universitària i de la comunitat acadèmica. Sense aquest professorat contractat temporal seria impossible que poguessin desenvolupar totes les tasques docents que tenim encomanades. Des d'aquest punt de vista, crec que hem de ser especialment curosos en el tractament i en les mesures que prenem perquè aquest professorat se senti recolzat i se senti segur de cara al futur. Aquest doble missatge de tranquil·litat que volia donar és el següent. Per una banda, volem garantir a tothom que les dotacions de professorat, de plantilla B, que s'havien dotat als departaments de cara al curs 2020-2021, i que s'havien dotat en un moment en què encara no havia començat el confinament ni la situació en la que estem, es mantindran en qualsevol cas. És a dir, no hi haurà cap retallada per aquesta banda, ni tan sols, si no ho esperem, però ni tan sols en el cas que una baixada de la matrícula obligués a desprogramar docència que inicialment estava prevista. Ni tan sols en aquest cas disminuirem les dotacions que ja s'han donat als departaments. Primer missatge que volia donar aquesta tarda. El segon missatge té ja directament a veure amb la pregunta, d'una manera més directa. Què passarà amb el professorat associat que hagi tingut o hagi patit els efectes econòmics derivats de la Covid-19 en la seva feina externa, en la seva activitat externa a la UAB, que, com sabeu, és un element, diguem-ne, essencial, és un requisit que s'ha de complir per poder ser contractat com a professor i professora associat o associada. Doncs aquí també un missatge de tranquil·litat. Nosaltres creiem que els efectes econòmics de la Covid-19 no han d'afectar de cap manera el nostre professorat associat. Portem setmanes treballant en aquesta línia amb altres universitats catalanes, no som els únics, evidentment, però hem fet tot un seguit d'iniciatives davant la Generalitat, davant del Ministeri, de vegades directament, de vegades a través de la CRUE, perquè es flexibilitzés tot el procediment i totes les condicions de contractació del professorat associat. I val a dir que jo crec que tothom ha estat força sensible a aquesta demanda. Per altra banda, hem iniciat també fa setmanes un procés de diàleg amb el comitè d'empresa del PDI laboral de la UAB per cercar una solució per a aquestes situacions que es podrien donar de pèrdua de feina externa i, per tant, dificultat per la contractació de professorat associat a la UAB. I vull dir-vos que aquest mateix dilluns, el dilluns passat, hem arribat a un acord, el vicerectorat i, per tant, l'equip de govern i el comitè d'empresa del PDI laboral, per garantir que tot el professorat associat que està contractat en aquests moments o ha estat contractat al llarg del curs 2019-2020 a la UAB i que els departaments proposin la seva renovació contractual sigui contractat independentment de quina sigui la seva situació laboral externa en aquest moment. Per tant, ningú es quedarà sense poder ser contractat dels que ara estan i els departaments ho proposin per aquesta raó. Per tant, un missatge d'absoluta tranquil·litat. I, a més, hem flexibilitzat també, d'acord amb el comitè d'empresa, la contractació del nou professorat, de manera que també persones que en els últims 2 o 3 mesos hagin pogut perdre la feina i que en condicions normals haurien estat contractades com a professors associats a la UAB puguin ser-ho sense que els efectes del Covid-19, els efectes econòmics, els afectin. Jo volia traslladar aquest missatge de tranquil·litat per una banda i al mateix temps reconèixer l'actitud de la sensibilitat i l'actitud, diguem-ne, col·laboradora del comitè d'empresa del PDI laboral de la UAB. Gràcies. Bé, la següent pregunta està adreçada al doctor Ros. De fet, faig una pregunta que ajunta moltes en el xat que van en la mateixa línia. És, de fet, com s'està preparant el curs vinent? Perquè pregunten si seran classes presencials o seran classes virtuals. De fet, hi ha una persona que té el neguit de si podrà presentar el seu treball de final de màster. Molt bé, doncs comencem per la darrera cosa. És evident que podrà començar el seu treball de final de màster sense cap problema. El que li puc dir és el que hem fet aquest curs 19-20 i és que els treballs de fi d'estudis que havien de realitzar-se durant el període aquest que hem tingut el problema o que estem tinguent el problema de la pandèmia, doncs aquells que es podien continuar de manera no presencial s'han continuat i aquells treballs de fi d'estudis que necessitaven forçosament, diguem, la presència de l'estudiant, el que hem fet és modificar el calendari acadèmic del curs 19-20 de manera que a la que, diguem, haguem acabat les diferents fases i realment aquests estudiants puguin venir al campus, doncs ho puguin fer. En aquests moments, vull dir, ja diguem, es poden reincorporar ja les pràctiques externes, també els treballs de fi de màster i esperem que quan arribem a la fase 2 tots podem fer el mateix amb el cas dels treballs de fi de grau. Per tant, diguem, a l'alumne li dic que no es preocupi, que ho tenim tot previst i, per tant, podrà fer el seu treball de fi d'estudis amb la millor de les condicions. I en cas que ens trobem en una situació també anòmala com és la que hem passat, doncs tenim, diguem, arguments, tenim solucions perquè això es pugui fer. L'altra cosa que em preguntava era també el neguit al curs que ve, veritat, vull dir, si seria presencial, si seria virtual, etc. I, de fet, aquest és un punt que és important, diguem, ressaltar-ho, que estem treballant en aquests moments, diguem, de com serà de manera exacta aquest curs que ve. Nosaltres ens plantegem aquest curs que ve amb una situació bastant probable i és que hi hagi probablement una limitació d'ocupació dels espais. Per tant, estem preparant un document, estem preparant una planificació en la qual molt probablement hi hagi una conjunció entre la presencialitat que considerem imprescindible a la nostra universitat, ja ho ha dit la rectora, som una universitat presencial. Per tant, hem de seguir amb aquesta línia, però, evidentment, el que pensem és que haurem d'introduir altres aspectes de docència no presencial i per això penso que tenim l'experiència, diguem, d'alguna manera forçada que hem tingut al final d'aquest segon semestre i, per tant, així treballarem. Per tant, diguem, la resposta seria presencialitat sí i molt probablement, doncs, i això amb una intensitat variable, perquè evidentment dependrà de la titulació, dependrà de molts altres aspectes, molt probablement haurem d'optar també per aspectes no presencials. Molt bé. Aquesta va pel doctor Sánchez. Està garantida la distància social, la neteja i el subministrament d'EPIs en condicions a tots els laboratoris? A veure, bona tarda a totes i tots. Deixeu-me començar en primer lloc dient també un agraïment, sobretot ara parlant d'aquest desconfinament que estem fent en la matèria de recerca, que ha sigut difícil i complicat. Vull agrair la paciència de molts investigadors que en condicions complicades han tingut que mantindre projectes vius en situacions difícils. També agrair, òbviament, al personal a l'àrea de recerca que ha tingut que entomar tot aquest circuit de permisos que hem tingut que estar fent, sobretot a les primeres setmanes de confinament i a les administracions de centre, que han col·laborat per poder fer això d'una forma, diguem-ne, amb seguretat per les persones i en una situació, diguem-ne, no fàcil per poder, com a mínim, que no es produeixin pèrdues irreversibles en molts dels projectes. I, òbviament, des del moment en què tenim ja un pla de desconfinament que marca totes les condicions que tant Sanitat com Salut ens estan marcant com imprescindibles per poder funcionar adequadament, haig de dir que des de l'inici, i tot i que sabeu que vam estar fent una recollida de tots els EPIs que teníem en els laboratoris per poder distribuir en els hospitals en un moment d'estricta necessitat on no hi havia sistema de seguretat ni tanmateix pel personal mèdic, hem anat recuperant, òbviament, la normalitat, s'ha centralitzat tota la compra d'EPIs i, per suposat, per això era molt important que els censos de gent que no pot fer activitat a casa seva i que l'ha de fer presencial estigués ben actualitzat per poder respectar aquests criteris de metres quadrats per persona en els laboratoris, de separació entre persones, de torns d'entrada i sortida en els edificis i, en conseqüència d'això, la provisió de tots els EPIs necessaris perquè això es pugui fer. Per tant, en aquests moments, i tot i que això ha sigut una cosa centralitzada des de gerència, és obvi que tenim que, i ho estem fent, garantir l'existència de tots els medis de protecció que són imprescindibles per poder fer la feina en condicions de seguretat. Per tant, la resposta és un sí rotund. La propera és per la vicerectora Sara Moreno. Pregunten als alumnes com farem els TFG. Tindrem més temps per fer-los? Bona tarda a tots i a totes. Jo també vull aprofitar en primer lloc per saludar tota la comunitat i molt especialment a l'alumnat i dir-vos que som conscients dels moments difícils que esteu visquent, de les dificultats que molts i moltes de vosaltres teniu per poder seguir amb la docència. I per nosaltres, ja que som plenament conscients d'aquestes dificultats, la prioritat des del primer dia ha estat posar tots els esforços i com a objectiu prioritari el posar tots els recursos necessaris perquè cap estudiant es quedés endarrere i tots i totes poguéssiu acabar aquest curs 19-20. També, en aquest sentit, us vull agrair a tots els estudiants l'esforç que esteu realitzant, donar-vos molts ànims i també agrair-vos la comprensió que esteu tinguent pel fet que ningú en sabia de la virtualitat en docència i avaluació i ha estat tot un procés d'aprenentatge conjunt que, sens dubte, hagués estat més difícil sense moltes vegades la vostra comprensió. I també, finalment, agrair a tots els col·lectius, que en tenim molts a la Universitat Autònoma de Barcelona, que sé del cert que esteu seguint amb la vostra activitat, malgrat que de forma virtual, i amb això esteu continuant alimentant aquesta vida tan viva que tenim. Això i en relació a la pregunta de si hi haurà més temps per realitzar els treballs de fi d'estudis, tal com preveu la instrucció que es va aprovar en el Consell de Govern del 16 d'abril, es preveu una ampliació dels terminis en el lliurament dels treballs de fi d'estudis. De fet, abans s'hi ha referit tant la rectora com el vicerector de Programació Acadèmica. El curs 19-20 s'ha allargat i això facilita un allargament en els terminis de lliurament final dels treballs de fi d'estudi. Així mateix, també es preveu en el cas en què no sigui possible la realització de part d'aquest treball perquè té un component pràctic que no es pot acabar de realitzar, doncs es preveia la possibilitat d'anul·lació de matrícula sense càrrec per tal que es pugui realitzar en el curs vinent. La següent pregunta torna a ser pel doctor Ros. Pregunten als alumnes quan es faran les enquestes de valoració per al professorat. Bé, aquesta considero que és molt bona pregunta perquè un dels compromisos que té la universitat envers la qualitat justament és encastar els estudiants que fan els nostres estudis, diguem, perquè això ens permet fer propostes de millora. El que ha passat aquest any és que la docència, diguem, a partir d'un moment ha canviat radicalment. I el que nosaltres tenim, o hem tingut fins ara, és un tipus d'enquesta que està adaptada, diguem, a una situació normal. Quan estem en una situació excepcional com és aquesta, doncs hem considerat, com han fet d'altres universitats, no fer les enquestes habituals. Per tant, ja vam dir, ja va quedar ben clar que no faríem les enquestes com les hem fet durant el temps anterior. Farem enquestes? Sí, farem enquestes, però farem unes enquestes, diguem, adaptades a la situació i les estem preparant també en aquests moments i aquesta és una opció també que d'acord amb altres universitats amb les quals evidentment tenim molta relació és el que acabarem fent. O sigui que hi haurà enquestes? Sí. Aquestes enquestes com seran? Seran diferents. Seran enquestes en les quals apareixerà, diguem, aquesta vessant, diguem, de no presencialitat, perquè ens interessa molt saber com s'han adaptat, diguem, els estudiants en aquesta situació. Per tant, diguem, les enquestes, evidentment, hi seran. No hi ha cap problema. Les tindrem i les tindrem a punt ben aviat. Ara tenim una pel gerent. Ens pregunten si el PDI necessita continuar teletreballant i en classes virtuals, la universitat proveirà de material, com ara ordinadors o auriculars o càmeres? Sí, en primer lloc, bona tarda a tothom, salutacions a tota la comunitat i també voldria, malgrat la rectora ja ho ha fet, un agraïment especial a tot el personal d'Administració i Serveis per tota la feina que heu fet, per la capacitat d'adaptació a una situació que no havíem viscut mai, especialment aquelles persones que esteu venint aquí des del 13 de març per garantir els serveis essencials, però també per totes aquelles altres que heu fet possible que es donguessin i es prestessin aquests serveis ineludibles amb el control d'accessos, amb tot el que això ha significat, amb l'adaptació BOE rere BOE, decret rere decret, doncs que bé, que ens ha significat anar a un ritme trepidant, no gaire saludable i que, a més, també ha provocat, vulguem o no, doncs això, cometre algun error o algun error de càlcul o algun error directament Doncs per això, sense aquestes excuses, diguem-ne, perquè la situació és nova. I bé, en qualsevol cas, un dels aspectes principals ha estat la preservació de la salut i en aquest sentit també vull agrair a tots els que heu participat per arribar a aquest pla de desconfinament, tant des de la part social com des de la part de la gent de casa, diguem-ne, de la part dels serveis de prevenció que heu aconseguit arribar a aquest document. I aquest és un eix principal, preservar la salut dels treballadors i de les treballadores. I hi ha una altra part, que és la part del teletreball, que d'alguna forma ve arrel de la pregunta que ens fan. I és, ens hem hagut d'acostumar també a teletreballar, majoritàriament, no només el PDI, sinó també el PAS. I la qüestió és, una cosa és que ara ens hi hem posat i ens hi hem posat com hem pogut i amb molt de bona voluntat i ens n'hem sortit prou bé, però si això ha de continuar, que hem d'acabar de veure en quina mesura ha de continuar i de quina forma, haurem de començar a pensar en com habilitem, com ajudem que això sigui possible, que aquesta feina a casa es pugui realitzar de la forma més oportuna possible. En aquest moment nosaltres ja hem facilitat, tant en el PAS com en el PDI, que ens ho ha demanat, tant equips, tants PCs, diguem-ne, de portàtils, de sobretaula, com sims de connexió per a aquelles persones que els era difícil o els era impossible poder-se connectar. Tenim altres peticions també, de fet, de gent que està teletreballant i ens demana poder venir al campus a poder fer les seves classes de forma al seu despatx o poder treballar, en el cas del PAS, també en el seu lloc de treball, perquè així també els permet aquesta, diguem-ne, concentració en la feina per no haver-la de fer a casa, diguem-ne, perquè té moltes vessants. En principi això ho hem denegat, però està clar que de cara a aquesta nova normalitat que ens portarà al setembre haurem de preveure totes les situacions. I aquesta n'haurà de ser una. No la tenim determinada, però igual que ho hem fet ara i hem propiciat aquesta ajuda d'elements tant al personal de PAS com de PDI, doncs també haurem de veure com ho enfoquem de cara al setembre. La següent és per la rectora. En quin moment podrem definir si el primer semestre serà virtual a grau o a màster per a promoció i informació del mateix? Bé, això és complicat perquè encara necessitem fer totes les distribucions del que això significarà. Sí que us puc dir que en el fet concret dels màsters ja hem dit a tots els coordinadors que treballin en veure si el seu màster es pot adaptar o no a la part a fer-ho de forma virtual el primer semestre i transportar tota el que seria la part de presencialitat al segon semestre. Ara bé, hi ha màsters que per les seves característiques, perquè la major part dels que es matriculen són fonamentalment gent d'aquí, del país, i, per tant, no tenim que pensar en un trasllat des de lluny. Aquests màsters, que són 25, que són 30 persones, podríem pensar en fer-los presencials, mantenint les distàncies i mantenint totes les condicions de seguretat que ens digui salut. Per tant, això depèn de les característiques de cada màster. Això ho hem de començar a definir i tancar el més aviat possible per poder fer la promoció. I en el cas dels graus, demà tenim la primera reunió amb els degans on parlarem d'aquest tema. Però, diguéssim, jo ja ho he dit amb la meva intervenció, la línia és tot el que es pugui fer presencial ho farem presencial. I això pot voler dir, doncs potser que ara fèiem 8 pràctiques i en fem 6 perquè tenim que duplicar 50 grups. O pot voler dir, senzillament, que les aules grosses permetin col·locar grups de 40 i, per tant, fer un seminari amb tranquil·litat. Això ho haurà d'avaluar cada facultat i buscar les fórmules que cregui més pertinents a cada facultat. Ara bé, és quasi bé segur que una part important del que són les classes teòriques magistrals, entre cometes, moltes d'elles tinguin que anar amb diferit, no? I, per tant, puguem donar-les amb streaming, puguem donar-les mentre un grup d'alumnes assisteix a l'aula, la resta estan connectats però sempre seguint uns horaris de classes normals, etc. Vull dir que també estem pensant en la possibilitat de comprar equips que ens permetin fer moltes d'aquestes coses per facilitar la qualitat de l'ensenyament online en aquells casos que no puguem substituir-los, en aquells casos que aquests tinguin que substituir a la presencialitat. Però ja dic, jo espero que en un parell de setmanes ja us puguem dir claríssimament per on pensem anar de cara al curs vinent, on creiem que serà el millor, no? Sempre i quan Salut ens plantegi unes relacions com les que ara estem pensant que poden ser les probables en quant a distanciament, neteges, etc. Perquè, clar, això voldrà dir que quan surti un grup d'una aula, automàticament haurem de netejar perquè entren uns altres alumnes. Per tant, tot això requerirà molt treball per part dels deganats per fer possible que això funcioni. Que us tinc a dir que els deganats estan funcionant amb uns nivells molt importants de feina per intentar veure tot el funcionament de facultats que tenen moltíssimes assignatures, molta complexitat, i ara introduirem, a més, tot el que són les pràctiques que tindrem que desdoblar, etc. Per tant, no és fàcil i us demano una mica de paciència si ens equivoquem, perquè segurament cometrem errors, no? Però intentarem fer-ho el millor possible amb la participació i quan més coses ens digueu de què no veieu correcte, millor anirem. Gràcies. La següent és pel vicerector de recerca, específicament. Es demanen que, si és cert que l'anomenat Orfeu, el programa Orfeu que tenia l'Autònoma destinat a la realització de PCRs, s'ha anul·lat per manca de pressupost i si hi ha cap alternativa. No, deixeu-me començar dient que, com bé sabeu, l'Autònoma es va volcar des del principi de la pandèmia a ajudar amb el tema, entre d'altres, també dels diagnòstics de PCR, i això ho vàrem fer en primer lloc oferint laboratoris i en segon lloc deixant equipament a hospitals com el Taulí o com el Germans Trias i Pujol, que van rebre equips nostres dels laboratoris per poder, en un moment, diguem-ne, de crisi del sistema, poder fer més PCRs. Certament després, i a iniciativa del Departament d'Empresa i Coneixement, se'ns va demanar en el sistema de coneixement del país, entre cerca i universitats, posar en marxa un programa que el van anomenar Orfeu, però que no anava destinat a fer test PCR als treballadors del sistema d'universitats i centres, sinó com un programa complementari als tests que es fessin en els hospitals i, per tant, coordinat des del Departament de Salut amb mostres que tenien que arribar des de Salut. Aquest programa Orfeu es va definir en tres fases. La primera és la que s'ha posat en marxa i que està significant fer 100 i escaig mil PCRs per part dels centres de recerca, fonamentalment el CRG i l'IRB, amb, òbviament, mostres que arriben des de Salut. La fase Orfeu 2 es va aprovar i, per tant, no és un problema pressupostari, perquè, com bé sabeu, el govern ha dotat una partida específica per Covid que gestiona Salut. Es va aprovar un pressupost d'1.200 i escaig mil euros per fer test PCRs Orfeu 2 a les universitats, amb uns nodos que eren l'Universitat de Barcelona, la Pompeu, nosaltres i la Rovira Virgili. Però es va aprovar condicionat a que el sistema realment ho necessités. Òbviament, la realitat que tenim en aquests moments és que el sistema de Salut ha augmentat considerablement la seva capacitat de fer test PCRs, al mateix temps que la pandèmia, per sort, ha disminuït també la necessitat d'aquest test, tot i que se segueixen recomanant, òbviament, fer test per tots aquells que tenen símptomes i després poder detectar totes les persones que han estat en contacte amb ells. Per tant, hem rebut l'agraïment del Departament de Salut i jo vull aprofitar per agrair el centenar llarg d'investigadors i personal de l'Autònoma, PAS i PDI, que es van oferir voluntaris per muntar la infraestructura per poder fer això. L'Autònoma ens havíem compromès a fer 50 i escaig mil tests en un termini de 5-6 setmanes, és a dir, més de 10.000 tests a la setmana, que finalment no ha sigut necessari i, per tant, que no ho farem. La següent és per el vicerector Morente. Es prorrogaran els contractes predoctorals quan falti més d'un any d'extinció. És una persona que està molt amoïnada perquè l'estat d'alarma l'ha llançat per la borda més d'un any experimental. Bé, com sabeu, les pròrrogues dels contractes predoctorals estan regulades per un decret del govern espanyol i aquest decret estableix molt clarament que les pròrrogues en aquests casos s'han d'aplicar exclusivament quan falta un any, com a molt, per l'acabament del contracte. En aquest cas, si la persona que pregunta està en segon o en tercer any del seu contracte o en primer any del seu contracte, no hi hauria possibilitat de prorrogar el contracte per raó de la Covid. De totes maneres, jo vull dir aquí alguna cosa que crec que s'ha de tenir també present, i és que la Universitat Autònoma de Barcelona és l'única de les universitats catalanes que en aquest moment prorroga a tots aquells investigadors predoctorals que acaben el seu contracte quan és de 3 anys, com és el cas dels contractes de FI de la Generalitat o els propis contractes PIF de les convocatòries pròpies de la Universitat Autònoma, i això garanteix per tothom almenys 4 anys de contracte d'investigador en formació, en el cas que no s'hagi llegit la tesi en els 3 anys inicials previstos. D'aquesta manera queden equiparats a la situació que tenen els investigadors predoctorals de les convocatòries del Ministeri. Per tant, això segur que ajuda a afrontar una situació com la que se'ns acaba de plantejar d'una manera que segurament no és tot lo satisfactòria que voldríem, però que, sens dubte, no deixa desemparat a la persona que està en una situació d'aquesta naturalesa. Lògicament, això obligarà també a un cert replantejament de la recerca que s'hagi de fer, etc. Però pensem que hi ha 4 anys per davant, o en total, de contracte a l'Autònoma, cosa que no passa en cap altra universitat catalana en aquests moments. La següent pregunta és per al gerent. Ens pregunten si tenim previst algun sistema d'automatrícula online per alumnat de nou ingrés com a mesura per garantir la distància social. Sí, a veure, d'entrada, això es refereix a la matrícula de primer. Nosaltres aquest any teníem previst, ja treballàvem amb diverses proves pilots per poder elaborar aquesta matrícula de primer online. És un tema que tenim sobre la taula, que també el volem acabar de parlar amb els diferents degans justament demà. Tenim per acabar de veure com enfoquem. Però, en principi, la idea és, amb aquest principi de preservar al màxim la seguretat i tot i que la matrícula primer es farà al setembre, doncs sí, treballar al màxim en tots aquells procediments que es puguin fer de forma remota, poder-los fer així. És probable que no sigui el 100% possible, perquè hi ha alguns casos en els quals sí o sí requereix la presència de l'alumne perquè venen d'altres vies que requereix una tutela directa en la pròpia matrícula. Però en la mesura del possible, ja dic, també a expenses que justament demà acabar-ho de compartir amb la resta de centres i amb tots els degans i deganes, sí que la idea és, si podem i ens sortim, treballar en la línia de poder tenir una automatrícula, si pot ser el màxim en remot possible. La següent és per la doctora Moreno. La gent que tenim un conveni de pràctiques externes a un organisme dins de la UAB, tornarem aquest curs als despatxos o laboratoris per acabar les pràctiques o seguirem online? Bé, en relació al tema de les pràctiques acadèmiques externes, la situació és que en aquells casos en què les pràctiques no és possible fer-les de manera virtual i que, per tant, no han estat possible seguir-les durant tot aquest temps que portem en el context de la Covid-19, es començaran a iniciar, en el cas dels estudiants de màster, ja a partir d'aquest moment, ahir es va emetre una instrucció de la rectora, l'únic que requereix és una certificació de la institució on va l'estudiant conforme es segueixen tots els preceptes a nivell de salut i seguretat per part de l'estudiant i aleshores aquí ja es podran començar a desenvolupar les pràctiques de màster. En el cas de les pràctiques de grau, aquest mateix procediment està previst per la fase de desconfinament 2, sempre i quan estem parlant d'aquelles pràctiques que no ha estat possible seguir o acabar de manera virtual. En el cas de les pràctiques acadèmiques externes, siguin curriculars o extracurriculars o de màster i de grau, que s'ha pogut continuar amb el seu desenvolupament de forma virtual, el que preveu el decret ministerial, tal com va ser aprovat en el seu dia, és que es finalitzin de manera virtual de la mateixa manera que la docència. Una pregunta per al vicerector de recerca, tot i que no tinc gaire clar que sigui seu. Què passarà amb els doctorants amb beca als quals se'ls acaba el termini per presentar la tesi? Hi haurà moratòria? Sí, el vicerector de recerca és també el director de l'Escola de Doctorat i, per tant, sí que és meva. Per suposat, des del moment en què s'està produint una pròrroga dels terminis per les tesis, ja des de l'inici de la pandèmia hem vist moltes tesis que s'han allargat la seva defensa i, per tant, l'Escola de Doctorat, amb la Comissió de Doctorat, ha acordat una sèrie de mesures. Una d'elles és, òbviament, que el termini màxim, que sabeu que són 3 anys amb 2 pròrrogues que es poden demanar si estàs a temps complet, o un màxim de 6 anys, per tant, doblant el temps si has optat per la modalitat de temps parcial de fer una tesi, òbviament la gent que no poden demanar més pròrrogues i els hi tocava defensar la seva tesi durant aquests mesos d'interrupció de terminis administratius, òbviament aquestes persones podran defensar la seva tesi durant aquest període de pròrroga i encara que aquest període de pròrroga ocupi el primer trimestre i, per tant, l'inici del proper curs acadèmic, òbviament estaran exemptes de tindre que matricular-se en el següent curs acadèmic perquè, òbviament, s'ha produït un endarreriment de tots els períodes de lectura de tesis. No solament, per tant, hem fet això, sinó també hem acceptat que els 2 mesos de temps entre depositar i defensar una tesi, que és el termini màxim que ens marca el Real Decreto, consensuat amb la CRUE i amb el Ministeri, aquests terminis, òbviament, també s'han flexibilitat amb coherència amb el decret d'estat d'alarma que interrompia tots els terminis. Per tant, no ha de patir ningú perquè podrà defensar la tesi amb la pròrroga corresponent. Bé, passaríem ara al que seria l'última pregunta, perquè són i 27. Li faria la rectora. Rectora, deixo que et punxin en pantalla. És que hi ha moltíssimes preguntes. És molt de greu, però en el xat hi havia centenars i no donarà temps a respondre-les a totes. Quan tornarà la normalitat a serveis com el SAF, la plaça cívica, restaurants, activitats culturals, etc.? Bé, la normalitat és difícil perquè, en principi, com sabeu molt bé, la docència, almenys el pla de desconfinament del govern, diu que fins al mes de setembre no començarem a la universitat. Per tant, això no és previsible abans. Això no vol dir que justament avui estàvem parlant de veure si podem obrir algun servei de restauració al campus en dates properes, quan ja tinguem, potser en fase 2, que fos obert, etc. Vull dir que ja hi estem pensant en totes aquestes coses. Però, clar, estem lligats al que avui Sanitat ens mana, no? I, per tant, en principi, la normalitat, ja ho he dit a la meva intervenció abans, el Covid ha vingut per quedar-se i, per tant, la normalitat, com l'enteníem abans del confinament, crec que trigarem molts mesos a tenir-la la societat i a tenir-la també la universitat. Jo voldria, perquè em diuen que ja és l'últim temps final, donar una bona notícia que ens preocupa a la universitat, però és una bona notícia perquè hem sigut uns lluitadors des del primer dia Sobretot els nostres estudiants han sigut els que han donat la cara de forma molt significativa amb la seva presentació d'una ILP, recollint signatures, etc. Han sigut molt actius defensant la disminució de les taxes. Bé, avui ja hem rebut, encara no tenim el document final taxatiu perquè això s'aprovarà en el CIC del dia 4, el Consell Interuniversitari Català el dia 4, però ja la informació que tenim de la Generalitat és que el 30% de les taxes serà aplicat aquest any. Per tant, les vostres matrícules, companys i companyes, estudiants, seran més baixes aquest any i crec que ens n'hem de felicitar. Esperem ara que la Generalitat aporti els diners. Sabem que han anat al pressupost que es va aprovar fa unes setmanes de la Generalitat, els diners per retribuir a les universitats allò que perden amb la matrícula que no donaran els estudiants, però encara tenim algunes preocupacions perquè ja el Ministeri ha anat una mica més lluny i en principi planteja que en 3 anys una matrícula no podrà ser un crèdit, no podrà tenir un preu superior a 18 coma alguna cosa, no recordo quin és el coma, de preu, per tant, de 18 €. No? Això vol dir que encara haurem de disminuir més a Catalunya, no? Però sembla que hi ha un compromís que això es faci en 3 anys. Però bueno, el 30% ja el tenim sobre la taula i, per tant, crec que podem estar contents perquè ha sigut una lluita important dels estudiants, que nosaltres li hem donat suport i que en aquests moments les universitats catalanes podran almenys respirar una mica millor els nostres estudiants i els pares i mares que, juntament amb els estudiants, que moltes vegades s'ho treballen i s'ho guanyen, podran pagar una mica menys els costos de la universitat. No sé si hi ha algú més, Virgínia, si no em despediré de tota la comunitat universitària i gràcies per la vostra participació. I espero que molt aviat ens puguem veure no de forma virtual, sinó presencial. I en el campus sí que espero que properament, de forma ordenada, tots i totes puguem tornar-hi a passar. Bona tarda i fins aviat.